Soc l'Alexandra Garcia, Project Manager a Congressos i Esdeveniments UAB Campus. Llicenciada en Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona. Un cop acabada la meva llicenciatura, vaig decidir que el món dels esdeveniments i dels congressos era l'espai i el món que realment m'agradava i on em trobava còmoda. I vaig fer un postgrau que en aquell moment impartia a l'Escola de Turisme i Hostaleria d'aquí de la Fundació UAB. Aquest postgrau em permet fer les pràctiques a Casa Convalescència i després treballar-hi durant 5 anys fent de coordinadora d'esdeveniments a la casa. Un cop acabat aquest període de 5 anys, hi ha l'oportunitat de poder formar part de l'equip de Congressos i Esdeveniments UAB Campus. Soc algú molt curiós, que li agrada descobrir sempre llocs nous, gent nova. M'agraden molt els idiomes, m'agrada molt ser sociable i estar envoltada de gent. Com a Project Manager soc responsable del mercat italià, del Film Office UAB Campus Plató i d'assessorar i donar servei a la comunitat universitària. Tenim 2 encàrrecs principals per part de la Universitat Autònoma de Barcelona. Un és assessorament a la comunitat universitària, és donar servei a la comunitat universitària en el moment en què tenen sobre la taula projectes que signifiquen haver d'organitzar congressos, reunions, trobades o qualsevol esdeveniment relacionat amb els seus projectes d'investigació. Aquest assessorament ens demana fer una escolta activa, valorar quines són les necessitats de cada un dels esdeveniments per poder oferir-los l'espai o el moment dins de UAB Campus que sigui l'idoni en el moment d'organitzar la seva trobada. I l'altre és comercialitzar tots aquests espais i aquest patrimoni que té la universitat per poder atraure activitat no pròpia universitària. La universitat és un espai on poden trobar tots els serveis que necessiten per poder organitzar el seu esdeveniment. Com ho fem, això? Ho fem atenent a diferents tipologies de fira, en el meu cas, fires al mercat italià, fires en el sector audiovisual per poder treure rodatges, fires en el sector turístico-juvenil i esportiu per atreure aquests grups de joves a l'estiu, sobretot. Oferim a tot aquell que vulgui organitzar o que tingui la necessitat d'organitzar una trobada, una reunió, tota l'oferta UAB Campus, que és molt àmplia i que ofereix des d'una torre d'estiueig per a un grup molt petit, com un auditori molt gran perquè és la sala plenària d'un congrés, un espai verd per poder-hi fer una activitat un cop s'ha acabat el congrés o les sessions de treball. L'Oficina de Congressos i Esdeveniments treballa en xarxa i col·laborant amb institucions turístiques del sector MAIS, com el Convention Bureau de Catalunya, el Convention Bureau de Barcelona, el Consell Comarcal del Vallès Occidental i amb xarxa també i col·laboració amb altres universitats del territori català i espanyol que també tenen models semblants a l'Oficina de Congressos i Esdeveniments. La vocació de la nostra oficina des dels seus orígens, ja fa 30 anys, és posar a disposició de la comunitat universitària i de la societat en general els diferents espais i serveis de UAB Campus. El valor afegit que us aportem des de Congressos i Esdeveniments és la interlocució única amb els diferents espais i serveis del campus de la UAB, perquè nosaltres tenim les seus i vosaltres hi poseu els projectes.